donar-li també les gràcies a l'Ivan i a l'Ari que estan al control de vídeo i so. I jo tinc algunes coses per explicar-vos. Mireu, aquest esdeveniment és tecnologia, sempre ho dic, tecnologia. Però aquest any tenim que fer una cosa, que la farem paral·lel més tard, que és de intel·ligència artificial. I me dieu, si no hi ha tecnologia, per què porres fiquem això? Bueno, ha sigut com una mica de necessitat per part de Google que féssim això. Vosaltres esteu a la cal·ligrafia i els xavals i xavales que són dels laboratoris de lloc i farem aquesta sessió també en paral·lel. Qui vulgui ho pot veure també. Bueno, aquí crec que hi ha alguns vídeos, a veure si és capaç de reproduir-los. Entrarà el so, company Ivan. Oh, mireu, aquestes són les fotos de l'altre dia. Oh, aquestes són les fotografies de quan ho vam fer al juny, potser? Sí. Per cert, no arriba la Juani i la Carme arribaran més tard. Diferència de roba. Aquí tothom aplicat. Ara us repartirem les fulles i Maria, amb la càmera aquesta cenital que té, començarà a fer coses i anar parlant, però es tracta que cadascú teniu a la taula, teniu rotuladors i us repartirem unes plantilles que tenim i la Maria us anirà explicant. Farem dues coses avui. Farem les plantilles de cal·ligrafia, que tenim diversos tipus, però també farem, ara ho pots ensenyar tu, Maria, farem un petit taller d'una decoració de Nadal. Exemples. Vale? Unes postaletes de Nadal o també un penjoll per l'arbre, no? Que hem dit? Penjoll per l'arbre de Nadal. I ara ve quan el Freddy i la Nicole se fiquen vergonyosos perquè veureu com hem fet el procés de preparar el que fareu anar després. La música és una mica hardcore. La música, els responsables l'Ivan. Bueno, us explico una miqueteta les plantilles que tenim avui. Val? Així, mentre es fan més còpies, perquè tots en tinguem, us explico una mica el que hem preparat. Tenim una fulla de bàsics on aprenem què és el bàsic de la cal·ligrafia, de lo que és el lettering. La cal·ligrafia seria una cosa una mica diferent. Després tenim una plantilla feta per mi de lo que és les meves lletres, però cadascú al final desenvolupa la lletra que vol. Després alguns exemples per poder repassar o per poder copiar i després he preparat dues plantilles que són el que serien les pautes. Per començar sempre va molt bé tenir una pauta. Vale? Llavors, us explico. Començaríem amb aquesta de bàsics i us explico el que és. Hi ha molts que potser ja ho sabeu, però tal com... No sé si es veu, suposo que es veu. Us he donat... He repartit rotuladors que tenen la punta una mica més fina, però n'hi ha que tenen la punta més gorda, o sigui, hi ha de tot. Una mica, escolliu el que més agradi, els que més d'això, n'hi ha que van més durs, n'hi ha que van més fluixets. A mi sempre m'agrada utilitzar aquests més d'això. Per què? Perquè tenen, quan pugem no fem força, llavors al no fer força les línies són fines i quan baixem fem una mica més de força i llavors queda la línia més gordeta. I sempre prenem el mateix, sempre fem el mateix. Pujar és no apretar i baixar és el més d'això. Aquestes mostres que teniu aquí són les
Dibuixos bàsics per poder fer totes les lletres de l'abecedari. Si sabem fer això, llavors sabem fer totes les lletres de l'abecedari, més o menys. Val? I és molt fàcil. Pugem sense apretar i quan baixem, apretem. El mateix, si fem una forma rodoneta, doncs el mateix. Quan pugem no apretem i quan baixem apretem. Podem agafar un rotulador una mica més gruixut i també és el mateix. No apretem i apretem al baixar. Val? O sigui, ara podeu anar provant. Un cop tingueu una mica après com funciona això, podeu començar amb la segona que he preparat, que és una mica totes les lletres de l'abecedari. There's a beauty in the way you're worn and the sharpness of your thorns, so vibrant in the imperfections. In the pain there's something real, all that anger so concealed. Still you're lost in how to feel, just let me hold that severed world. The pieces feel so cold. All the tears won't bring it back to life. But hate will always grow. There's a beauty in the way you lay and the way your color fades. You stand out now with your imperfections. Oh, it was never meant to fall apart. It was not supposed to cause us harm. But these days all I do is wonder, is about another we could start again. 'Cause in the pain there's something real, all that anger so concealed. Still you're lost in how to feel, just let me hold. Oh, that's severed world. The pieces feel so cold. All the tears won't bring it back to life. But hate will always grow.
Ei, només una petita cosa que us volia ensenyar, perquè després quan féssim les boletes de Nadal potser no tindrem rotuladors, perquè aquests rotuladors estan basats en aigua i potser no es marcaran prou bé a la fusta, llavors hem portat acrílics i els acrílics són normals, o sigui més de puntes normals. Llavors per poder fer aquest dibuix que té el lettering és simplement escriure normal i després fer la doble línia manualment. I ja està. Vull dir, no té més, però sempre dibuixant una mica. Llavors per després, potser si algú té ganes de dibuixar-ho, pot fer aquest efecte d'aquesta manera. Ara hem fet cal·ligrafia una estona i ara hem fet el cafè i ara anem a passar a una segona part, ¿vale? Us dic perquè el matí passa ràpid. El que anem a fer ara és fer aquest petit taller una petita decoració per Nadal, per la qual ara us repartirem una sèrie de coses. Maria, no tens el micro, pots parlar tu també. Aleshores, ensenya per exemple aquests i explica-ho. Jo he fet, bueno, es veuen aquí, no? Aquestes les he fet jo, se podem copiar això, que serien postals de Nadal, simplement amb lletres o jugar una mica amb els papers, amb fustetes que hem tallat, que tenim. Clar. Després tenim tota una recopilació de fustes que s'han tallat aquí, ho han tallat, ja heu vist abans el vídeo, aquí hi ha l'Ariadna i el Freddy. Això ho repartirem per les taules. Vale? Que són papers postals i papers varis, per si voleu fer alguna mica de joc. També tenim pegament, tisores. I després tenim aquests d'aquí. Exacte, després tenim les boletes. Que això no en tens cap acabada, però això es fa amb cal·ligrafia. Però aquí hi ha rotuladors acrílics. Tenim uns rotuladors especials per gravar damunt de la fusta. Exacte, que podem fer el mateix. Podem fer un Bon Nadal i una caseta pintada, o tenim una estrelleta de Nadal i un... No sé, una mica la imaginació. Escriure o composar, i es pot fer damunt del cartró o es pot fer damunt de les fustes. Aquí en tenim un munt que us repartirem ara per les taules, ¿vale? I abans mateix es diu una cosa publicitària. Heu vist això que aquí tan bonic que hi ha? Sabeu què diu? Your, Cordelia, pronounce it in your good, perfect American English. So translate. La traducció? No, you. No? No ho saps? Anna, digues la traducció. Ho has escrit tu, carinyo. Gota, o sigui no? que... Una gota que pots fer que mira'ns per aquí. Vale. Saps avui quin dia és? Sant Jo, gràcies! Això m'ho ha regalat la meva família aquest matí i anem a fer allò que s'anomena a l'idioma d'internet, anem a fer un unboxing i ara entendreu per què. Gràcies, Ivan, que t'estic veient d'esquena. I a la Maria tindrà enveja, he dit, o potser no. Potser sí. I és perquè la temàtica original d'aquesta... Mira, Miquel, ajuda'm. Treu-lo. La temàtica original d'aquesta trobada era treballar amb plomes, que es va estendre a rotuladors, i això és una preciosa estanteria que m'ha regalat la meva família avui per ficar les plomes. Pots estirar el calaix? Veieu? I és per ficar les plomes que després, mentre vosaltres feu el taller, jo
començaré a treure aquí més d'un centenar de plomes que tinc que aniran aquí perfectament col·locades. Vale? I ara doncs, anem a fer la segona part del taller, que és una altra partida. Si voleu i teniu papers encara podeu continuar fent cal·ligrafia. Però ara el que anem a fer entre nosaltres, i m'ajudareu... M'ajudeu vosaltres tres, sisplau? Clàudia? Vosaltres dos? Anem a repartir per les taules els materials. I ja sabeu que Maria està aquí per ajudar-vos, jo també, però totes sou creatius. Mireu, repartiu per les taules aquestes fustes, aneu 2 persones amb ella. Repartiu també això, deixeu a cada taula 4 o 5, variats.
You've been there from the start, inside my corner, yeah. When it gets cold and dark, you make it warmer.